Quarta victòria consecutiva del Redis per acabar la primera fase de la segona catalana com a primers indiscutibles. Raúl García va avançar els roig i negres amb un golaç de falta en el minut 18, en el que va ser l'únic gol de la primera part. Només començar el segon temps, Nico Díaz va fer el segon amb un fort xut creuat des de gairebé la frontal de l'àrea. Ja en el tram final de l'enfrontament, Adrià Suárez va fer el tercer. L'Atlètic Roda de Berà va fer el gol de l'honor mitjançant Arnau Moya. Crec que hem d'estar feliços. Jo tinc la sensació d'haver fet un partit molt complet, tant en fase ofensiva com en fase defensiva. Hem estat valents, hem anat a camp contrari. Crec que l'equip és conscient del que es juga, que no ens podem activar i desactivar quan vulguem, que això és futbol, que hem de ser constants. D'aquesta manera, el Redis acaba la primera fase com a líder indiscutible de la segona catalana i afrontarà amb garanties la fase d'ascens a la primera catalana.